des del PSC aquí a Cardedeu entenem que les decisions del Tribunal Constitucional són molt respectables i per tant s'han de respectar, i de forma molt respectuosa aquest diumenge anirem a votar. Entenem que, bueno, tot plegat és part d'una escenificació, tant d'un costat com per l'altre. No es pot prohibir una consulta tal com està muntada, perquè és absurd, no hi ha un acte administratiu, no hi ha res. Entenem que el president Mas el que farà serà traspassar la consulta a la societat civil i la societat anirà a votar el diumenge, o sigui, no hi ha massa més.